Com cada nit, arriba fins les seues pantalles el nostre estiu, un programa de Localia Nord amb tota la informació sobre Morella. Avui, en el nostre espai dedicat a les entrevistes, parlarem amb Xavier Andrés, que serà el pregoner que demà donarà el punt de partida per a les festes de Morella. Perquè, com tots vostès saben, les festes estan a punt de començar. Per això, en el nostre estiu, avui els donarem més informació sobre totes les activitats que es desenvoluparan durant tot el cap de setmana. I també els parlarem de demà dissabte, dia per als més menuts, en el que hi haurà activitats especialment dedicades per a tots ells. Però bé, també parlarem d'alguns altres actes que han tingut lloc durant el dia d'avui. Començarem parlant-nos de la conferència que Josep Alanyà ha donat sobre el castell de Morella. També els informarem de la sarsuela que avui a la nit té lloc en el Teatre Municipal. I ja, per acabar, farem un repàs a tota la informació que ens porta el Setmanari Notícies, que avui ja podem trobar en el seu quiosc. I ja, com sempre, passarem al nostre espai a Segur Notícia, en el que seguirem recorrent els dies de novembre i parlarem, com no podia ser d'una altra manera, de la neu. D'aquesta manera, i endavantant-los tota la informació meteorològica, acabarem el nostre programa. I passem ja a la notícia del dia. Imagine que no caldrà que els diga que demà dissabte comencen les festes així a Morella. I, com no, el primer acte d'aquestes festes serà el pregó. Un pregó que avui, que, que aquest any, correrà a càrrec del periodista Javier Andrés. Javier ha tingut l'amabilitat d'estar avui amb nosaltres. Bona nit, Javier. Hola, bona nit. Eh, nerviós o encara no? No, nerviós no. Un poc amb l'orgull, amb, amb, la responsabilitat pues, de tindre que fer el pregó d'una ciutat a la que t'estimes, davant d'una gent a la que, a la que t'estimes, i bueno, però en qualsevol cas no nerviós i orgullós. Eh, I Xavier, comencem des, de, des del principi. Què estaves fent el dia que te van trucar per telèfon per a proposar-te fer el pregó de Morella? Estava treballant a Castelló, jo estic treballant ara a Canal Nou, a la delegació de Castelló, i em va cridar Ximo i pensava que, com altres vegades, pues, voldria qualsevol cosa excepte el demanar-me el que em va demanar, no? a va dir, me va dir Xavier, és que he pensat en que sigues tu el que facis desenguany el pregó de, de les festes i, bueno, en un principi sorprès, però després li vaig dir, evidentment que sí, pues que acceptaríem el repte i que intentaríem fer un pregó que estigués a l'alçada de, del poble i, i, bueno, de la ciutat i amb ganes ja de, de garrir del dia, de demà i de fer-ho. I pel que veig vas acceptar de seguida, però per què vas acceptar? Per moltes raons. Primer perquè no em podia negar el favor que em demanava un amic. I després perquè me feia il·lusió des de fa molts anys doncs, el, el poder llegir el pregó de, de les festes d'una ciutat com Morella, en la que doncs, vaig passar pràcticament els primers anys de la, de la meva vida, en la que després eh, per raons eh, doncs, vaig abandonar i que me vaig retrobar amb ella anys després, i en la que tinc ara realment eh, molts bons amics i, i moltes ganes d'estar amb ells. No? I amb tu ja entres a formar part de la llarga llista de pregoners que ha tingut Morella, han estat sí, Carmen Albor, il·lustres. Mol, <laughs> molt il·lustres, però sí, aixinaes. Sí, sí, aixina aixina cadascun dels pregoners que ha vingut fins a, sí, fins a Morella, o que bé són morellans, han parlat d'algun tema vinculat a Morella. Pots endavantar-nos un poc de què parlarà demà eh, Xavier Andrés? El meu pregó, el títol, si se pot d'alguna forma simplificar, serà Estiu a la Pedra. Jo vaig a fer una referència al que jo considere pues, el fet més significatiu de Morella i agafant la pedra com el símbol de, de la ciutat i a partir d'ahir pues, faré un recordatori del que van ser els meus primers anys a la ciutat de Morella i, i després d'aquells temes que, que jo pense pues, que són actualitat avui a Morella sense deixar a banda certes reivindicacions que considere que que, que Morella té que tindre i després pues, fer una crida pues, a, això, pues, a, a la festa, a disfrutar de les festes de Sant Roc, dels bous i, de, i a passar-ho bé, que és en definitiva de lo que es tracta, no?, en les festes. Eh, Xavier, acabes de dir que t'ha servit per a fer una mena de record de tot el que ha sigut la tua vida, la tua vinculació a Morella. Imagina que haurà sigut una tasca molt grata recordar tot, tot això. Sí, perquè a més he tingut que fer un exercici important, perquè jo vaig viure a Morella però de molt xicotet. Vaig viure a Morella quan tindria 3, 4, 5 anyets, a Morella i a altres pobles de la comarca, fins als 6 o 7 anys que ja van baixar a, a la plana de Castelló, mon pare, la seva professió, veterinari, ma mare mestra, està en en alguns pobles de la comarca, i entonces hi ha moltes coses que jo tenia uns records molt llunyans i ha ja estat pues, parlant amb els pares, a veure qui era aquella persona que m'acompanyava a escola, en qui, quin tipus de vida fem així i tal, i bueno, pues, eh, tot això és el que intentaré demà pues, d'alguna forma comentar un poc, Eh, per a contar quins són els lligams que tinc jo en la, en la ciutat de Morella i després pues, eh, explicar també un poc per què els sentiments que jo ara tinc pues, realment cap a aquesta gent i cap a aquesta ciutat. No? Sí, perquè realment tu vas abandonar Morella a acabar 8 anys, però després sempre has mostrat interès per a aquestes terres i has participat activament en activitats com pot ser el sexeni. Sí, evidentment, jo en Morella ja abans dels 8 anys la vaig abandonar, però vaig estar continuant vivint, vivint a altres pobles de, de la comarca dels Ports i després pues, va haver un parèntesi d'uns anys en què realment pues, eh, bueno, eh, els pares vivien a altres llocs, després va arribar el temps d'estudiar fora, d'anar a la universitat i tal, i va ser una volta acabada ja els estudis universitaris el que mitjançant eh, Ximo Puig, que pues, va, van coincidir laboralment o professionalment en, en el mateix treball, vaig tornar a descobrir Morella i va, va ser tornar a, a descobrir que bueno, és pues, es el poble, és es la gent, és es, la comarca en la que jo havia viscut de xicotet i a partir d'ahir pues, sí hem participat en anuncis, en sexenis, en activitats eh, dins i fora de festes, com pot ser també el naixement d'aquest d'aquest mateix mitjà de comunicació, dels Port Ràdio i d'altres iniciatives de Morella, i això doncs, fins ara, no? Eh, tu mateix has parlat de que vas redescobrir Morella. Sí, sí, és, és així, és així, perquè jo si sí deguera abandonar la comarca dels als 7, 8 anys, després del millor van passar 10, 12 anys en els que crec que excepte una volta a un sexeni que van pujar els amics de Castelló i que vam acampar ací a Morella, entonces encara el, enfront en de les piscines i tal, no tenia constància d'haver pujat a Morella, d'haver eh, tornat a Morella, fins que després, mitjançant el coneixement de gent de Morella, de Poli, de Chimo, de Juanmi, de molta gent d'ací, Pues vam tornar a pujar i és quan eh, es pues sí, va produir i retrobrament no? amb, amb, amb la ciutat, amb la gent, amb, amb llocs que havies conegut de, de xicotet i que dius, pues escolta, pues així és es on vivíem, així és es l'escola a la que anàvem i sí, es va produir i redescobriment. descobriment. Escolta, i després d'aquest eh, retrobament, eh, ara ja l'actualitat, com veus el futur de Morella? Home, jo, jo vull ser optimista. Jo crec que, que Morella, com la gran majoria dels eh, de les, les ciutats de, del nostre estat tenen un, un futur que cal pensar que pot ser positiu. Tot dependrà també pues, de, de l'espenta que pugui tindre la mateixa gent de Morella, eh, de les possibilitats que es posen a l'abast de, de la gent, però jo crec que, que en guany parlar de Morella, si se diu sempre que el, la, la gran Morella i la millor Morella, la Morella més esplendorosa, va ser la que va estar a principis del, del segle passat i tal, jo crec que en aquest començament de segle Morella també té Eh, per davant un futur que cal pensar que pot ser eh, es, positiu, que pot ser... Eh, que, que, que cal pensar que, que sí, que, eh, que la gent, que la ciutat, que el, que el poble, que, la, pues que, que pot tenir un futur eh, positiu i, i per què no? Jo crec que tot dependrà també de l'espenta que puga atendre la mateixa gent. L'alcalde parla de que la, la força de Morella és la seva gent i jo crec que per ahir evidentment sempre comptant en que se puguen tindre els mitjans a l'abast per fer lo possible, jo crec que això és, és, és factible. No? Uh -huh. eh, Xavier Andrés, a més de ser el pregoner aquest any de, de les festes de Morella, Eh, té, a més a més, un currículum ben, ben llarg en quant a, a periodista. Serà per, serà per edat, no? <laughs> I ja, ja saben, és, és un magnífic periodista que va començar treballant en el diari Mediterrani, no? Sí, van a comenzar como redactor en prácticas en el Diario Mediterráneo, cuando, bueno, cuando Luis Herrero era el director de Mediterráneo, estén hablando de la 81 y a partir de ahí, pues, eh, no, hemos hasta ahora, ¿no? A para sara, ¿no? Van a diseñar Mediterráneo, pero nada van a setar nuevas, nuevas aventuras periodísticas con base en la creación de Antena tres Radio Castelló, después van a pasar a Castellodiari, después van a tornar al periódico Mediterráneo, ahí ya van a estar, van a tomar una cierta estabilidad laboral. i realment ho no s'ha fer com a periodista. Fins i tot van, vaig a arribar a ser director del Mediterrani i després me'n van proposar una nova iniciativa, una nova aventura periodística com era eh, posar en marxa la televisió autonòmica, eh, la delegació de Canal Nova Castelló, jo mai havia fet televisió, era un mitjà desconegut per a mi, però em va aparèixer pues, que valia la pena intentar-ho i que era una nova aventura. I allí vam estar, vam ficar en marxa ja Canal Nou, que ja, no sé, però 9 o 10 anys del portat, no però... recordo, i encara estem, estem allí i a l'espera de que... I de fet, amb altibaixos i unes altres pujades, ahir seguís, no? Sí, sí, com sempre, bueno, estàs en una empresa pública i ja saps que estàs somès a aquestes coses, no? Vull dir, jo vaig començar com a delegat de Canal Nou, després ara em toca fer un treball estrictament de redactor, de redactor esportiu en aquest cas, i bueno, amb moltíssima dignitat i amb moltíssimes ganes de fer cada dia el meu treball, evidentment. I com creu que se veu eh, des, de, des de Castelló, des de València, com creu que se, ve, que se veu les comarques de l'interior? Jo crec que ja eh, les comarques de l'interior han deixat de ser des de fa temps un poc les... Eh, Eh, cobarques oblidades a les que només se pujava per passar un cap de setmana i tal, jo creia que se tenen, crec que ja se tenen més en compte, evidentment n'hi ha coses per millorar, eh, mm, estem parlant per exemple mm, no és possible que ficasse mal a la Morella sigui més perillós que ficasse mal a la Castelló, és a dir, l'evidència de tindre un servei de sanitari o un servei mèdic eh, és evident que té que ser la mateixa o almenys la gent de Cidal té el mateix dret que pot tindre la, la gent de, de les comarques costaneres i tal, però bueno, jo crec que, que això és un tema que a poc a poc s'està superant, que evidentment sempre hi ha reivindicacions pendents, que cal reafirmar-les i que cal intentar aconseguir-les en el treball i en la força de, de, de cada dia però, bueno, un poc jo crec que aquestes comarques han passat ja un l'estadi ha -se de ser un poc la comarca a la que només se puja alguna volta I, tal, I quan ser. neva? Perquè... I quan neva a veure, a veure, a veure el mal cafè sempre en un sentit negatiu, és a dir, no sempre la neu i el mal horatge ha de ser símptoma de desgràcies, no? evidentment. I bueno, jo crec que, que el futur és, és, és positiu respecte al, al que pot ser una comarca com, com la comarca dels Ports, entre altres coses perquè darrere d'aquesta comarca sempre hi ha una gent com és la gent de, de la comarca dels Ports que que té consciència de comarca, que es penta i que vol ser molt més de lo que, de lo que en aquests moments, eh, pues, eh, per falta de mitjans el que sigui, pues, pues és. No? I aquest espírit de voler ser, jo crec que a la llarga, és el que els portarà a, a ser el que realment una comarca com aquesta mereix. No? I bé, eh, ja tornem a parlar un, un poc de, del pregó, perquè se m'havia oblidat preguntar-te una cosa. m'imagino que ja tindràs a el traje i tot, no? Pues sí, m'he portat un traje qualsevol, no sé quin, però sí, un traje, sí. Un tratge. I no sé si voldràs afegir alguna cosa més. Eh, recordar a tots que demà a les 11 tenen aquesta cita importantíssima en el pregó i que vostè, que, que vostè farà que s'ho passen d'allò més bé. Jo crec que és important no pel fet que qui siga el pregoner, que realment hi ha hagut pregoners il·lustríssims que, que han fet des de, des del balcó de l'Ajuntament la crida a la festa, sinó que és important pel fet que significa de que, de que bueno, una comarca, una ciutat, una gent acostumada pues, a treballar molt i dur durant tot l'any, pues, ara té a l'abast de, de gaudir uns dies d'unes festes merescudes, d'unes festes que signifiquen retrobrament a la gent que ve de fora, de passar-ho bé, de d'intentar viure estos dies de festa i el que cal fer pues, és això, gaudir de la festa, disfrutar-la, que després ja vindrà per davant una altra vegada un cru hivern i uh -huh. un any de, de treball dur, no? I imagine que si vostè poguera l'any que ve tornaria a ser pregoner. No m'importaria, <laughs> tenia que fer un nou pregó, però la veritat és que per a mi és un honor el estar demà al balcó de, de l'Ajuntament de Morella parlant de del que significa per a mi la ciutat de Morella, la seva gent i el futur que jo espero i que si ja siga cada dia millor per a aquest poble. Doncs, eh, Xavier, només queda eh, desitjar-te que el teu estiu, estiu, a la pedra, serà el, sí. el, el nom de, bueno, ja del teu temps, pregó. Sí. Eh, pues esperem que l'estiu a la pedra demà eh, vagi bé, sí. el, el teu pregó, que tingues molta sort. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I vostès ja saben, demà a les 11, este home donarà la benvinguda a les festes de Morella. El bloc informatiu d'avui divendres, com no, ha de parlar sobre les festes que ja comencen demà dissabte. En primer lloc, els parlarem dels llibres de festes que, encara que amb una mica de retras, pronta arribarà a les seues cases. Avui, per fi, ja ha arribat a les nostres mans el programa de les festes d'agost. Es tracta d'un llibre d'unes 100 pàgines on baix el lema Morella, la seua gent, la seua força, fa un recorregut per la vida morellana i els autèntics protagonistes, els seus veïns i veïnes. La veritat que és molt de retras, en una setmana segons les previsions que teníem, que teníem. La veritat que sí, ha arribat molt tard, però bueno, per lo menos ha arribat un poquet antes de les festes. Ja s'ha fet, un esforç important perquè estigui la vespre de les festes a totes les cases. Si hi ha alguna persona que, per qualsevol qüestió, pues doncs no, no li ha arribat el programa, que passa per l'Ajuntament, el dissabte de matí l'Ajuntament fa horari de deu i mitja a una i mitja i en aquest moment pues, doncs, li lloraran un programa. El contingut del programa d'enguany inclou nombroses fotografies dels diferents col·lectius que conformen a associacions i col·lectius de la societat morellana. Des dels de actors de la vida de Sant Antoni, els majorals de diverses festes, els joves quintos, els bombers voluntaris de Morella, la comissió organitzadora de la fira, els membres del cor parroquial, les dones agranadores de l'església, tots els membres dels consells municipals, el col·lectiu Morella Jove, les associacions de pares i mares de l'escola i de l'institut, l'associació dels jubilats, la residència de la gent gran, el grup de dones dels ports, els geganters, la banda de música, la rondalla i els gaiteros de Morella, els distints equips esportius morellans, formen part de les fotografies que inclou aquest programa de festes. Com sabeu, aquest és es el quin any que s'agarra aquest criteri, aquest model de programa tipus llibre. S'han utilitzat ja unes temàtiques, diferents temàtiques durant tots els anys. En guany la temàtica és la pròpia gent d'ací, sí. el fet de, de, la gent que vivim ací, de la gent que treballem ací. La veritat és que no estan tots els col·lectius ni totes les associacions que, que treballen ací a Morella o que viuen ací, però pensem que ja estan molt ben representades. El que se pretenia era representar molt bé la gent que treballa durant tot el cicle tradicional festiu i al mateix temps la gent que també desenvolupa el seu treball o ve des de eh, temes educatius, de, de, de temes formatius, de qualsevol tema, no? la gent que, que passi massa l'any i que tenim a Morellà endavant. També podem gaudir de diverses imatges gràfiques relatives a la vida morellana de finals del segle XIX i principis del XX procedents de l'Arxiu Pasqual. Els textos del programa de festes d'enguany estan seleccionats del llibre Imatge i paraula, que inclou nombroses cites i textos literaris que coneguts escriptors i periodistes han dedicat a Morella al llarg de la història. Les lletres del programa de festes són, per tant, un recull de textos que intenten reforçar el sentiment de força i el protagonisme que al llarg de la història han tingut els mateixos morellans com a cor i ànima d'una ciutat emblemàtica sense ells hauria ja sigut impossible poder tirar endavant aquest llibre. Hem trobat una col·laboració absoluta de tot el món, a tot el món li ha aparegut perfecte, no ens ha posat ningú problemes per fer la foto, jo espero que es trobaran tots a favorits. La veritat és que en algunes fotos ha sigut difícil perquè la gent se meneja moltíssim quan se fan fotos i després hem triat les fotos on la major part de la gent està equeta i està detenta i se bebe. Esperem que a tot el món li agrae molt i, de, pues, evidentment, pues, també agrair a tota aquesta gent que ens ha ajudat. A més, el programa compta amb un article d'introducció de l'alcalde de la ciutat de Morella, Ximo Puig, i els tradicionals espais publicitaris i comercials, ja que dir, per últim, que aquesta publicació mostra la nova imatge corporativa de l'Ajuntament de Morella, que ofereix la silueta emmorellada de la ciutat dins d'una fulla verda, una simbologia de la vida que envolta la vida d'un poble. De fet, el lema municipal que es presenta en aquesta ocasió destaca que Morella té la seva força en la seva gent. L'Associació d'Amics de Morella i de la Comarca ha celebrat avui una conferència que ha comptat amb la presència de l'historiador Josep Alanya. En la conferència, Josep Alanya ha tingut l'oportunitat d'aprofundir encara més en la història del Castell de Morella. La Casa Ciurana ha acollit aquesta vesprada una molt interessant conferència pronunciada per l'historiador Josep Alanyà, al voltant del protagonisme que ha tingut el castell de Morella, sobretot a l'espai històric que va entre els anys 1400 i 1414. Aquesta conferència ha estat organitzada per l'Associació d'Amics de Morella i Comarca, AMIC, que cada any celebra al mes d'agost la seva assemblea i diferents activitats culturals al voltant de fets de la història dels pobles dels ports. Josep Alanyà va abordar a la seva conferència totes les circumstàncies que van envoltar la evolució històrica i urbanística del Castell Morellà, a un temps molt important com va ser aquest període de 1400 a 1410, on les restauracions fetes a la fortalesa de Morella es produïen en el marc de l'interregne successori de la Corona d'Aragó. Era també aquest un temps sense soberania clara a aquestes terres i on el castell de Morella era un punt estratègic de vital importància. Quan la corona d'Aragó es va quedar sense rei, després de la mort de Martí Lumà, el 31 de maig del 1410, no se sabia eh, qui seria el que el succeiria, perquè no va quedar decidida la successió. Hi havia cinc pretenents, però dos eren els més forts. I un era el Jaume, el comte d'Urgell, i l'altre era Ferran d'Antequera, que venia de la dinastia castellana. Aleshores, a Morella doncs, hi, havia, hi havia una, una posició presa, a favor de Ferran d'Antequera amb por de que hi hagués doncs, una revolta contra la, vila de Morella i contra el seu castell. Aleshores l'alcaid, Joan Ram, eh, doncs va, va creure necessari reforçar el castell. Arquitectònicament es van fer obres importants, a portals, a murs, a estances, i, i enfront sobretot de les Alders que automàticament que Morella va prendre la posició per Fern Antequera, les Alders, amb major part d'elles es va, va prendre la posició pel comte d'Urgell. Entre aquestes dates, les realitzacions urbanístiques al Castell de Morella van estar molt dificultoses, però van significar una de les més emblemàtiques transformacions de l'aspecte de la fortalesa que lluïa amb molt de poderiu damunt de la gran mola de la ciutat emmurellada. Les guerres i conflictes dels anys viscuts al segle XV i que aquesta ciutat no han tingut treva a la llarg de la història han anat marcat en el desenvolupament arquitectònic del castell, així com el seu ús i finalitat, però sempre mantenint la seva hegemonia com a fortalesa. A trets generals, les actuacions es fan, en primer lloc, arquitectòniques, reforçant murs, protegint portes d'entrada, construint algunes estances noves, procurant que no hi falti l'aigua, per tant, netejant el principal, que és el que està a la part més alta del castell, el major, que apareix a la documentació, i després amb una dotació important d'armament, hi ha inclús entrada de bombardes munició, pòlvora, salnitre per fer doncs, explosius, després també un gran enriquiment de llances i ballestes, espases de tota mena, armadures per a protegir els soldats i després hi ha una gran despesa per pagar sous a persones que venen del baix maestrat i de l'alt maestrat a defensar el castell eren uns comarques veïnes perquè doncs de les aldees no s'enfiaven i per tant no podien contractar a sou eh persones de les aldees quan podien doncs trair la mateixa fortalesa. El castell de Morella ha viscut nombroses obres, canvis d'aspecte, construccions i destruccions. El monument sempre ha estat a l'eix de les guerres llibraes a aquestes terres mediterrànies. Aleshores, la evolució urbanística d'aquesta fortalesa única gaudix de molts i interessants moments i actuacions arquitectòniques que han estat decisives per al disseny de la construcció, les seues utilitats i per a tot el cas urbà de Morella. És important perquè és el castell que està a cavall dels tres regnes, el regne d'Aragó, el Principat de Catalunya i el regne de València. Aleshores, com que també tots els passos van a formar eh, els parlaments d'on sortiran els, eh, digue, els enviats o comissaris per reunir-se a Casp, com van fer, fer definitivament, aleshores tots aquests parlaments es reuneixen a l'entorn del castell de Morella, ben prop, el, el Parlament Aragonès al Canyís, el Parlament Català a Tortosa i el Parlament Valencià a Vinaròs i després a Traiguera. Ara, el castell ha tornat a viure una de les seues importants remodelacions, amb l'acondicionament i recuperació del Palau del Governador i també de l'Aljub de la Plaça de les Armes. Hi ha una coincidència pel que fa a la part alta del castell. Clar, la, el Palau del Governador, aleshores, no estava construït perquè es va fer arran de la Guerra de Successió pel Baró d'Itre, el segle XVIII, principis. Però la part alta del castell, sí. El, el, el que passa és que ara no s'ha aixecat la torre Selòquia eh, i llavors hi era. I, per tant, és un dels elements que també es fortifiquen. Sí, l'Aljub, el document diu que o no s'havia netejat mai o feia tant temps que s'havia netejat que és com si no s'hagués netejat mai. De fet, hi havia, segons el document, eh, set pams de tarquim en un aljub que té 5 metres de profunditat, segons diu l'arquitecte Dualde, i 7 pams i mig són 1,50 metres de, de brutícia. Josep Alanyà ha estat l'autor de l'interessant estudi al voltant de la Morella medieval que es va editar fa dos anys i ara les seues explicacions ens han fet tornar a viatjar per la nostra història i per les entranyes d'un castell que sempre ha estat punt de referència per a la ciutat i per a tota la història del Regne d'Aragó. L'Ateneu Musical Escola Cantorum de la Vall d'Uxó ha portat fins a Morella el, la seva sarsuela Chaleco Blanco. Es tracta d'un episodi còmic líric que es va estrenar per primer cop el 1890. Aquesta nit la sarsuela omplix el Teatre Municipal de Morella amb la interpretació del Chaleco Blanco, una sarsuela amb música de Federico Chueca i llibre de Miguel Ramos Carrión. Es tracta, segons paraules dels autors, d'un episodi còmic líric en un acte i es va estrenar al Teatre Felipe de Madrid a 1890. A Morella, el xaleco blanco arriba de la mà de l'Ateneu Musical Escola Cantorum de la Vall d'Uxó, col·lectiu que va néixer el 1955. Som amateurs, som una entitat que d'ací dos anys complirà 50 anys, van començar un, com, a, com a un cor masculí i ara som una banda de música sinfònica, una banda juvenil, un cor d'adults, un cor juvenil i el grup de teatre de l'Ateneu Musical. L'Ateneu Musical Escola Cantorum de la Vall és el nostre nom complet. És a dir, que sou una multitud d'activitats i sou molta gent. Sí, és... són moltíssima gent en cada una de les seccions. No sé, per exemple, som 130 músics federats, la banda juvenil té 97 membres, el, el grup de teatre normalment estem entre 70 i 100 persones eh dalt i fora, en músics, la gent que munta la tramolla, la veritat és com movem molta, molta gent. I la gent participa, el que és de gent amateur, la gent de la Valluxó s'anima i participa. Sí, sí, són gent que estimen el teatre, molt saben cantar i són els solistes que interpreten les, les els, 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 els personatges principals i, clar, són tots amateurs tots. I a més a més de fer dinamitzar la vida cultural de la Vall d'Uxó, suposo, també feu sortides com la d'avui de Morella. Sí, durant, sobretot a l'estiu, pues, solen fer unes 10 representacions, a l'any més no, perquè el ser amateur no ens permet tindre molta mobilitat però sí que ens movem. Fem viatges internacionals, també ja no... En la Salsola només hem anat a França, però en la banda anem a Itàlia, hem anat a França i ens movem bastant, sí. No és la primera Salsola que representeu, em penso. No, fa dos anys vam estar també i eh, vam representar les claveles. I com va ser la resposta del públic morellà? Molt bé, el vam fer en l'església que hi ha al costat de la... Castell. del castell, sí, i el lloc encantador, i jo crec que la gent que va anar al seu va passar molt bé. Bueno, el fet és que tornem, en guany. Quina gràcia, o què és el que tu destacaries de l'obra d'avui? Pareix que té un argument un poc així, irònic o picardiós. Sí, normalment les sarsueles eh, solen ser eh, així una mica, una mica picant. L'argument és molt simple, un noi que és músic compra una... tots els diners que juga a la loteria i li, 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 el premi en el, en, la, en el butlletí que té, no? però resulta que el, que el perd. I és tota la trama fins que el troba... L'argument és molt simple però és molt graciós i té molta, molta xispa. També hi ha alguna cosa d'amor pel mig. Sempre, sempre, sí. El, el, ell té una nòvia i la mare de la nòvia no vol que festegi perquè ell és un pobre. I és tota la... El... Bueno, és a dir, que animes a la gent a vindre que segur que s'ho se passarà bé. Jo crec que sí, que s'ho poden passar molt bé. És una sarsola que dura una hora i mitja, més o menys, i eh, la veritat és que és molt entretenguda. La primera sarsola muntada per l'escola Cantorum va estar en 1956 i era l'Alegria de la Huerta i l'última representació d'aquest gènere musical va estar l'any 1991 amb la sarsuela Luisa Fernanda. Ara torna als escenaris amb el xaleco blanco. Després de la informació meteorològica només ens queda acomiadar-nos. Però abans, advertir-los de, advertir de dues coses. Primer, que tindran tota la, inform la informació més relevant que hem tingut durant tota la setmana demà a les 3 i a les 8 i mitja, i també el diumenge. Aquesta informació correrà a càrrec de Joan Carles Marcobal. I no s'obliden de que per als que no puguen assistir al <coughs> pregó tenen l'oportunitat de veure-ho en directe gràcies al nostre estiu ja local i a l'Hocàlia Nord. La retransmissió de l'acte eh, correrà a càrrec d'Anna Queroll. Vostès mateixa ho podran veure. Per la meva part només queda acomiadar-me i recordar-los que el dilluns a les 3 i també a les, 10, a les 10 de la nit tornarem a estar amb tots vostès. Bona nit i que gaudeixen de les festes.